Tothom, qui més qui menys, entre els ciutadans s'han sentit parlar de deute extern, però que tu li preguntes què representa, si això és molt, si això és poc, si ho poden pagar, si no ho poden pagar, si ho podem perdonar, si no ho podem perdonar, la gent no sap massa de què va. El 30% del deute actual està lligat a la compra d'armes d'aquests anys 60 i 70 dels processos de descolonització. Està molt lligat, Les institucions de Bretton Woods, sobretot el Fons Monetari, no recordo el Banc Mundial, viuen la crisi més important des de fa molts anys, jo diria que des de fa més de 20 anys, de legitimitat i de model. Les persones som, a més de persones, consumidors, som estalviadors, som treballadors i que a través d'aquestes tres dimensions podem actuar i interferir. Per això tenim que tindre aquesta participació ciutadana i tenim que tindre gent compromesa perquè no es deixi distreure, perquè estem distrets, estem sempre sent espectadors, sempre estem mirant a veure el que ens diuen i nosaltres què diem? No diem res, ho diem poc. Què és el deute extern? El deute extern són els diners que els països empobrits deuen als països rics, conseqüència dels préstecs que els seus governs han rebut i els quals no poden plantar cara. L'endeutament ve de lluny. Als anys 70, l'augment del preu del petroli genera beneficis als països productors. Aquests guanys es presten des dels bancs occidentals amb un tipus d'interès molt baixos als països del sud que han sorgit dels processos de descolonització. Quan arriba la crisi del petroli a partir de l'any 73, aquesta crisi que posa de manifest que a Europa, per exemple, i als Estats Units tenen que comprar el petroli més car de lo que s'estava comprant, la liquidesa econòmica dels bancs europeus disminueix i comencen a pujar els interessos dels deutes que hi havien adquirits aquests països. I aquí comença tot el drama del deute, perquè crèdits que s'havien negociat a un interès molt baix van pujant i estrangula la capacitat de liquidesa econòmica dels països del sud. Penso que l'ONU té estudiat que de tots aquests crèdits inicials, doncs en bona fi només van arribar-hi el 10%, i l'altre 90% es van perdre en corrupció, es van perdre en obres faraòniques, es van perdre en compra d'armaments. Clar, si aquests diners s'havien gastat malament, no hi havia manera de que fossin productius. Si no eren productius, quan aquests diners s'havien de començar a tornar, no hi havia manera de tornar-los. I aleshores va començar una roda llarguíssima i tristíssima de renovacions, de nous tipus d'interès, de crèdits que cada vegada tenien pitjors condicions. Els governs comencen a demanar diners al Banc Mundial per poder sufragar el deute que tenen adquirit. És com si tu tens un pis i no pots pagar el crèdit i demanes diners a un altre banc per pagar el crèdit que tens que pagar. A qui deuen els països del sud? El deute bilateral és el deute concedit pels estats del nord als estats del sud. Està compost pels crèdits d'ajuda al desenvolupament i les operacions d'exportació en cobertura per compte de l'Estat. El 2005 ascendia a 390.000 milions de dòlars. El deute multilateral ha estat concedit per les institucions financeres internacionals, Fons Monetari Internacional, Banc Mundial i bancs regionals de desenvolupament als estats del sud, i el 2005 va ser de 382.000 milions de dòlars. El deute privat procedeix dels mercats financers i la banca internacional. El 2005 et situava per sobre del bilió de dòlars. Sí, de fet, el deute privat és el més important. Si mirem les grans xifres, més de 2/3 parts del que deuen els països del sud ho deuen a la banca privada. Els països del tercer món, per fer front en el que tècnicament se'n diu el servei del deute, que vol dir per una banda pagar els interessos i per altra banda retornar el capital, ens estan enviant cada any en el món desenvolupat una quantitat que oscil·la entre 4 i 5 vegades més a l'import de l'ajut al desenvolupament. Què suposa el pagament del deute extern per als països empobrits? Segons Nacions Unides, només faria falta una tercera part del que es paga en concepte de servei del deute per garantir l'accés a l'educació bàsica, a la sanitat, a una alimentació adequada i l'accés a l'aigua potable de tots els éssers humans.
i el banc concedeix aquests diners, però a canvi de condicions. I les condicions sempre és aplicar una recepta neoliberal perquè diuen no, perquè tu puguis pagar el deute has de vendre més coses i comprar menys. Així tindràs més diners, més liquiditat i podràs pagar. I has de reduir dels teus pressupostos de l'Estat tot el que siguin ajuts socials. I la qüestió és que començaran a haver que reestructuracions importants, pèrdues de serveis socials per part dels estats, menys pujada de salaris. Primero es que todos los recursos que se obtiene el Estado es para pagar la deuda. Lo segundo es bajo esta presión se permite que las empresas multinacionales abusan para explotar los recursos. Lo tercero, se condicionen políticas para su protección. Y cuarto es que de cuya consecuencia es el incremento de la pobreza, la carencia de empleos y sobre todo el consumismo de productos externos traídos por las multinacionales. Per què cal cancel·lar el deute extern? Perquè és impagable. Perquè el total del deute no ha deixat d'augmentar. El 2005, el deute extern dels països empobrits era més de 4 vegades superior al deute de 1982, a pesar que durant aquests 25 anys s'ha pagat 8 vegades el que es devia en aquell moment. Si mirem el que es devia en aquell moment, per $1 que es devia l'any 82, avui en dia, tot i que se n'han pagat 4, si el deute està pagat per més de 4 vegades, el deute en valor absolut ha augmentat per 8. I el 1982, Mèxic, a l'agost del 82, Mèxic va ser el primer país d'una sèrie de països que després van seguir Argentina, Brasil i altres països de l'Àfrica i del sud-est asiàtic, doncs que van dir a la comunitat internacional que no podien pagar aquests deutes, perquè clar, doncs això no és com avui en dia, doncs, si ara les hipoteques que estan en el 5-6%, doncs de sobte arribéssim al 20%, moltíssima gent es veuria obligada a retornar a les cases. No? Per què cal cancel·lar el deute extern? Perquè és immoral. Perquè per molts països el pagament del deute suposa la impossibilitat de dur a terme polítiques adequades en serveis bàsics essencials per la població. Si aquests països destinen una part important dels seus diners a pagar el deute, doncs evidentment no podran fer les importacions, no podran fer les inversions que necessiten, i això acaba agravant molt unes economies que ja són de per si precàries. I qui acaba pagant els plats trencats doncs és que la població d'un país, imposada pel Banc Mundial o pel Fons Monetari o per un banc privat, que pot ser espanyol perfectament, doncs acabi destinant una part dels seus diners a tornar en aquestes institucions financeres, que per altra banda tampoc els necessiten gaire, i en canvi aquests mateixos diners no vagin en aquell projecte d'aigua potable, no vagin en aquell projecte hospitalari, o no vagin en aquell projecte educatiu, que segurament faria molta més falta. Aquesta és, entenc jo, la conseqüència pitjor. Per què cal cancel·lar el deute extern? Perquè és injust. Perquè el deute és conseqüència d'unes estructures i unes relacions econòmiques desiguals imposades als països del sud i que responen als interessos dels països del nord. També el deute aquest de caràcter estructural doncs, vindria donat per les companyies transnacionals que van arreu del món, s'emporten matèries primeres, les paguen molt malament, o de vegades fins i tot ni tan sols les paguen, i per tant aquest país està traient una riquesa a canvi de la qual no rep res, o rep molt poca cosa, i això evidentment també l'endeuta. Si analitzem, si estudiem els mecanismes generadors de deute, per exemple els espanyols, ens adonem que tenen directament a veure amb mecanismes que estan incorporats dintre dels ministeris d'Economia per internacionalitzar les empreses locals, en aquest cas les empreses espanyoles. És a dir, donen ajuts perquè les empreses espanyoles puguin competir amb avantatge comparativa en relació a altres empreses nord-americanes, alemanyes, etc. És el cas, en el cas espanyol dels crèdits FAT o de la Companyia Espanyola de Seguros de Crédito a la Exportación. No? Per tant, els països del nord generaran deute en la mesura que vulguin internacionalitzar les seves empreses. Per què cal cancel·lar el deute extern? Perquè és il·legítim. Perquè les poblacions del sud continuen pagant un deute que es va contreure sense el seu consentiment i en contra de les seves necessitats, benestar i interessos.